Surt el piuet aquest, que fem explicar-li, us explique i els indique que s'ha de fer. Han avançat molt poc, però la cobertura d'aleshores Tu pots parlar amb ells o no? Estàs molt lluny. y a ti ¿queréis que llamemos? Si nos van a venir a buscar el helicóptero o lo que sea, nos van a cobrar el rescate. Y dic, no sé, En principi nosaltres no cobrem el rescat, no? si una parella de no sé, 30 anys o... I llavors li he posat un mandatge d'aquests, un taping d'aquests funcionals perquè pogués anar tirant. Nosaltres normalment sortim i no cobrem el rescat, no? Sí, no, jo sí, però com que som a Madrid i no tenia molt clar... Bueno, nosaltres en principi, si podem parlar amb la persona i passar-li el servei mèdic, Vale. ella parlarà amb el metge valora i nosaltres sortim i en 5 minuts estem aquí dalt. Sí, amb les competicions d'ultratrail, totes aquestes competicions de muntanya, està traient molta gent a practicar el senderisme i conèixer Andorra, una mica els camins. I, clar, cada vegada tenim més gent a la muntanya, el que passa que això no ha fet una pujada substancial dels rescats. A l'estiu, el típic que són els turmells i gent que es perd a la muntanya, que es desorienta. I després també estarien les bicicletes, els circuits aquests de bicicleta de muntanya i el senderisme i les ferrates. Quan ens alerten per un rescat, el primer que demanem és si porten Alpify. Si el porten ja ens estalviem molta feina de recerca de la persona i amb velocitat del servei, anem molt més ràpids. I si no el porta, intentem fer la mateixa feina amb l'aplicació del WhatsApp que ens enviï la ubicació. Llavors, amb aquests paràmetres ja nosaltres anem segurs i anem a la zona exacta d'on està la persona, perquè sembla fàcil, però amb un bosc, per trobar una persona en un bosc des d'un helicòpter no és evident.